L'Hotel Acapulco rep un reconeixement a la seva trajectòria de més de 50 anys. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. La Cambra de Comerç de Girona ha entregat aquest dimarts un reconeixement a l'Hotel Acapulco com a establiment històric de la vila, que fa més de 50 anys que ofereix servei als turistes que visiten Lloret de Mar. Aquest hotel de tercera generació familiar ha estat distingit tant per la seva trajectòria, però també amb una menció especial per part de l'Ajuntament a la seva reconversió que va iniciar l'any passat, amb una innovadora proposta moderna, mediterrània i amb la digitalització com a eina capdavantera. Els propietaris i fundadors de l'hotel han volgut mostrar la seva estima cap a tots els turistes de diferents nacionalitats que han passat per l'hotel durant aquests anys. Vam obrir amb alemanys i nosaltres pràcticament era el nostre client. I després ja, esclar, s'ha anat canviant i ara sí que ja és diferent. Ja és diferent, ja hi ha més francès, hi ha espanyol, que aquest any s'ha treballat molt degut a la pandèmia amb molts espanyols i francès, i l'alemany esperem que ens vingui l'any que ve perquè també l'estimes perquè és gent de molts anys, que te van vinguent els nets i tot, Vull dir que encara no fa ni 3 anys va venir una neta que estava a Roses i no havia estat mai aquí, però venia a donar records del seu avi perquè ja no podia venir. Vull dir que són coses que t'arriben. Sí, el carter d'holandès, el Nogmaal Fischer, els batejàvem així ja perquè eren gent que venien de tant d'anys, no? I venien i et venia soldat, portaven un regal o portaven alguna cosa, i nosaltres també els donaven quan marxàvem. Jordi Saiz, per part de l'Ajuntament, s'ha mostrat satisfet d'aquest canvi que molts hotels de la vila han iniciat com el propi Hotel Acapulco. Des de l'Ajuntament estem percebent que molts dels hotels de Lloret de Mar estan fent aquesta reconversió, estan entenent cap on hem d'anar, estan entenent que cal ser sostenibles, que cal ser digitals, que cal modernitzar les instal·lacions i prova d'això és que tenim molts hotels que ho estan fent i l'Acapulco és una prova d'ells i no és un hotel nou que s'hagi construït de nou, sinó que és un hotel que ja va entrar en funcionament el 1970. Per tant, hem de posar en valor que els nostres empresaris del sector de l'hostaleria estan intentant adaptar-se als nous temps i ho estan aconseguint en molts d'ells. El president de la Cambra de Comerç ha destacat que l'actual crisi del Covid ha fet que moltes empreses com l'Hotel Acapulco s'hagin hagut de reinventar i adaptar-se a noves formes de comercialització. Amb un escenari diferent, perquè la crisi ho ha canviat tot, ha accelerat molts processos i ha fet que efectivament hi hagi molt de canvi. Ens ha obligat molt a tots a reinventar-nos, a digitalitzar-nos més ràpid del que pensàvem que ho faríem, a buscar altres mercats, a buscar altres maneres de comercialitzar, però la veritat és que n'hem d'acabar sortint més enfortits de tot plegat. I que aquest any, tot i la pandèmia, el públic nacional els ha pogut ajudar durant el mes d'agost, on han trobat a faltar el públic estranger habitual. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu.